Ara us ensenyaré com fer el motor més petit del món. Primer necessitem una pila, un imant i fil de coure. Primer es posa l'imant amb la pila amb la part positiva i després es posa el fil de coure a sobre de tot. I com us deia? Això és un altre experiment que he fet, que és amb el geomag, que tens que construir un triangle i un altre triangle però sense la part aquesta. I els uneixes amb això que veus aquí, després un altre, i després aquest el poses en pol negatiu. Bueno, com que no els identificaràs, veu que no s'atreu. Tens que veure que no s'atreuen. Aquest tampoc. I després fas això i es repel·la.